Aquest dissabte passat va començar la primera edició del curs Fem Formatges, a càrrec de Marta Roger, de la Granja La Païsa. Aquest curs s'estarà donant a terme 5 setmanes. Durant aquestes es podran fer activitats com degustar, descobrir i investigar les diferents formes de fer formatge casolà. Hem fet un curs amb el qual voldríem que tothom es pugui fer un formatge a casa amb els recursos que tingui, sense fer de grans inversions ni de res, que pugui agafar llet i obtenir-ne no només un mató o un iogurt, sinó hi ha formatges més seriosos, un tipus Philadelphia o un tipus Camembert o un formatge de coagulació enzimàtica, que encara que els noms espantin molt, no és tan complicat com sembla. Durant el curs també parlem de la munyida. La munyida és una de les parts més importants a tenir en compte a l'hora de començar a preparar un formatge, la qualitat de la llet i de més. I durant el curs també parlem de quina és l'alimentació de les vaques, de quines característiques ens aporta l'alimentació de les vaques en intensiu, de les vaques a pastura o una mica la diferència entre aquests dos processos. Veiem els sistemes de munyida i veiem diferents tipus de llet i les valorem. Segurament animal, aquest segurament és fet amb quall animal.